El nombre de morts pel virus Covid-19 continua a la baixa. Les 637 defuncions registrades en les darreres 24 hores suposen la dada més baixa d'ençà que arrencar aquesta crisi sanitària. La taxa d'expansió de la pandèmia també es va reduint, la qual cosa confirmaria una tendència a la baixa. Realmente estas cifras van confirmando un día más esta tendencia descendente que venimos observando. Y esta misma tendencia en el número global se va observando con menos intensidad, pero también se va observando cuando vamos viendo la evolución de los casos hospitalizados y especialmente de los casos ingresados en las unidades de cuidados intensivos. Els nous casos sumen més de 4.200 en les darreres 24 hores i la xifra total puja poc més de 135.000. Els morts a tot Espanya ja superen els 13.000, però ja fa 4 dies consecutius que es redueixen. També el nombre de pacients que ha precisat ingressar a una UCI va baixant. Més de 6.900 pacients que es recuperen en aquestes unitats i en les darreres 24 hores han estat 70 els pacients que han ingressat. Respecte de les altes hospitalàries registrades, els hospitals espanyols són 40.437, cosa que suposa el 6% d'increment. El Comitè de Gestió de la Crisi explica que després de centrar-se en casos greus, ara s'inicia una nova etapa. En lo que se refiere a la vigilancia, a qué casos vamos a vigilar, habría como dos estrategias importantes. Una sería todo lo que es la detección precoz de los casos, cualquier caso infectado, detectarlo precozmente para aislarlo. La otra parte importante de toda esta fase de desescalado va a ser el saber cómo está circulando el virus, qué pacientes han pasado ya la enfermedad, cómo ha circulado entre la población. El nombre de casos de sanitaris positius puja, segons el govern central, a 19.400 professionals, dels quals un 10% han estat hospitalitzats i un 20% ja han estat donats d'alta.